La consellera delegada de Riu creu que hi ha hagut mala gestió i una fuita cap endavant en la caiguda de Tomàs Cuch i descarta que pugui passar res semblant amb Tui. L'empresària mallorquina està convençuda que hi ha mercat per assumir els llits que deixa Tomàs Cuch i a llarg termini creu que aquesta crisi pot suposar un avanç en el sistema de distribució turístic. Farà espavilar més en els hotelers de no dependre tant dels turoperadors. És una signatura que les cadenes ja estan fent feina fa molt d'anys amb ella, però que pintura hi ha hotelers petits que no ho han fet i que ara hauran de posar-se un poc les piles. Riu creu que seria bo que s'eliminés l'impost turístic per ajudar el sector a superar la caiguda de Tomàs Cuch. L'hotelera també creu que és necessari posar un límit al nombre de turistes que visiten les illes. El turisme ve a Balears perquè tenim unes illes fantàstiques, guapes, i que podem oferir una sèrie de determinades de serveis, d'experiències, d'emocions. Si tenim les illes massa plenes, ens estan fent mal en el desenvolupament del turisme. Vull dir, jo crec que hi ha que haver una limitació en el turisme, perquè si no, mos el carregarem. Riu també opina que s'hauria de prohibir el lloguer turístic a les Balears.